Conseller, diputades i diputats. S'acaba l'estiu, conseller, moment àlgid, gairebé del fi de la temporada turística, no diríem el zènit, no?, que és moment de xifres, moment de valoració. Ahir mateix doncs, se celebrava el Dia Mundial de, del Turisme, per tant, ens semblava molt adequat doncs, tractar-ho tractar avui. De nou, Catalunya al capdavant, de visites rebudes, un 6% més que l'any anterior, mirat per comunitats, si mirem l'estat espanyol, som la que vam captar un major percentatge de turisme estranger, gairebé el 26% del total espanyol, gairebé 12 milions de persones, segons les dades de, de Frontour. Eh, això en els primers 8 mesos. A eh, l'agost també ha registrat doncs, xifres on se supera per primera vegada eh, a Espanya doncs, els 9 milions de turisme i a Catalunya això va ser un 2,4 milions que gairebé és un 7,5% més. Catalunya també és el lloc favorit per viatjar, capta el 41% de les arribades. És indubtable que el turisme que el turisme, recordem-ho sempre, és un sector de, de sectors, és un dels principals motors econòmics de Catalunya, amb gairebé el 12% del PIB, i que ocupa milers i milers de persones treballadores en els seus diferents sectors. Podríem dir, conseller, bueno, no podríem dir, jo crec que és, som el país més turístic del món, compartit en parts d'Itàlia i París, probablement. Però què comporta aquesta, aquesta situació? Si vivim les xifres com a volum, podríem dir que és tot un èxit, no? i més en un context de crisi i destrucció que generalitat d'ocupació, hi ha qui valora molt positivament aquesta tendència al creixement però ens preguntem i li preguntem, és sostenible per al país i també per al propi sector aquest model de creixement sense límit que vostès, nosaltres entenem que estan fomentant. Conseller, miri, l'any 2010 ens trobàvem destinacions turístiques properes a la saturació, d'altres en procés de reconversió, com les tradicionals del litoral, i d'altres d'emergent, com les relacionades amb el turisme rural i les activitats de contacte amb la natura. El 2014 ens trobem en plena saturació, en especial a la ciutat de Barcelona. Trobem també que el procés de reconversió del litoral no fa un gir, ens al contrari, ens col·loquen un Barcelona Wall, que és una gran incongruència aquesta d'un casino, ja no parlo del que significa un casino i tot allò que aquí ja hem discutit tant, però és una gran incongruència entre el discurs teòric que sustenta el pla integral de turisme i les praxis i propostes reals del seu govern. Barcelona Wall és un projecte que no té res a veure primer ni amb Barcelona, i després ni amb la marca Costa Daurada, que és allà on s'ubicarà, i que trenca amb allò que s'ha estat fomentant des de fa tant temps com és la destinació familiar i també de, de natura. El pla integral no parla de totxo, però tot el que vostès proposen i desenvolupen torna a ser totxo i sense tenir en compte planificació urbanística, com és en aquest cas també de, de Barcelona World, i vulnerant moltes vegades la planificació ja pactada i una cosa molt important per un turisme realment de qualitat, els impactes sobre l'aigua, sobre la brossa, sobre la mobilitat i la convivència amb l'economia que ja existeix. És molt difícil que el turisme de litoral pugui tenir prestigi i reconeixement quan, per exemple, retalla tot allò que fa doncs, que les aigües estiguin netes. Els pelicans de la sorra que parlàvem l'altre dia. és, eh, és, és bastant difícil. Per tant, hi ha una actuació contrària al model català que estava establit, establert i que diu el propi pla i contrari a les recomanacions i criteris de la pròpia Organització Mundial del Turisme. Per mostra un botó, la ciutat de Barcelona, aquest estiu, veïns i veïns de la Barceloneta s'han revelat per manifestar que també pensen altres ciutadans eh, i la majoria de ciutadans i ciutadans de la ciutat, que estan tips de que la ciutat de Barcelona, igual que altres parts, però molt especialment la ciutat de Barcelona, s'està imposant un model de turisme molt desregulat, molt, molt, molt massiu i sotmet a interessos especulatius com es posa, i ha estat el gran també debat, dels de, el de, departaments d'ús turístic, amb, amb resultats nefastos per l'encariment de preus dels pisos, l'expulsió d'habitants tradicionals i de molestes al veïnat. Miri, fa, crec que era dijous passat, 21 barris de Barcelona, amb associacions de veïns, moviments ciutadans ho van dir ben clarament, la Federació d'Associacions de Veïns de Barcelona. Eh, estan articulant una xarxa d'oposició, diríem, a aquest, a aquest model i estan plantejant alternatives a aquest model. Volen una ciutat per viure, conseller, i parteixen d'una reivindicació. Volen barris on, a més a més de compartir-ho amb persones viatgeres que vinguin aquí, s'hi pugui viure. Conseller, nosaltres qüestionem obertament el creixement sense límit del turisme i, sobretot, perquè del que jo parlava de la mostra al de Barcelona, són les polítiques que l'afavoreixen. Aspirem a un turisme sostenible social i mediambientalment on el patrimoni i el medi natural siguin valoritzats i protegits i on la ciutadania tingui també opinió i participació en les decisions. No creiem, com considera l'alcalde Trias, que ho va dir en unes declaracions al periòdic l'altre dia, que el turisme és un boom i hem d'aprendre a conviure-hi. No. El turisme, com altres sectors, es gestiona i s'ordena. Vostè ho comparteix, aquesta opinió? Comparteix aquesta opinió que la regulació contra donarà en futur o creu que com anem, doncs no anem bé? Exemples, el propi, el propi pla d'usos de Ciutat Vella, que amb l'acord d'estiu del Partit Popular o Consistori va permetre que s'estableixin edificis, hotels, en edificis de valor patrimonial. I el propi moviment veïnal i el nostre grup al municipi diu que això és per pressions del lobby hoteler. I llavors el paquet de mesures legislatives que vostès van facilitar per intensificar aquest ús del territori a través de la regulació. El que passa a la Barceloneta ho van fer vostès, amb la llei òmnibus, amb el suport del Partit Popular van facilitar i simplificar la manera de poder declarar un, un, un habitatge doncs, a, a, perquè es pugui doncs, a convertir en un habitatge turístic. Vostès van fer que en comptes d'una llicència es pogués fer a través d'una comunicació prèvia. Li demanem que ens expliqui si comparteix doncs, que això ha d'anar enrere. Sé que ahir en el marc del dia del turisme vostè va parlar de pisos col·laboratius però clar, els mateixos que li demanen que rectifiqui el decret i que vostè també s'ha va comprometre, li demana que hi hagi més places hoteleres. Nosaltres tampoc volem més places hoteleres a Barcelona. Nosaltres no volem un hotel més al port de Barcelona. Creiem que hi ha suficient i que en tot cas també s'ha doncs, de re reordenar. I entenem que sí que s'han de regular els pisos col·laboratius perquè en part no, pa no paguen impostos i en aquest sentit també s'ha de legalitzar. Aquesta planificació, conseller, ha de reconèixer també a totes les persones afectades i les persones implicades relacionades amb el turisme. I això no vol dir només els hotelers, ni les agències, ni els comerços de luxe. És una qüestió transversal i que afecta sobre el conjunt de serveis i d'empreses i sobretot també a la ciutat. Barcelona no pot seguir sobreexplotada voluntat d'uns quants. Cal retorn social una redistribució més equitativa dels costos i els beneficis de l'activitat turística a la ciutat. I aquí ha de tenir un paper fonamental la taxa turística i les seves possibilitats de compensar aquests impactes negatius. I de la taxa li vull, li vull parlar. El nostre grup demanava des de mitjans dels 90 una ecotaxa turística i ens les vam sentir de tots colors. De tots colors. Encara recordo el rebuig frontal i vostès ja han arribat arrossegadíssims dels peus. I la indústria tolera a través de vostès, que tampoc la volien. Tanmateix mateix, abans d'ahir a Girona, també en el Dia Mundial del Turisme, a les, els hi van dir els representants hotelers aquesta frase textual. Si els recaptadors principals de la taxa turística no podem decidir, no la volem i ens oposem a que es continuï cobrant. I li demanava una costa brava en glamur Creguin-me, conseller, que el primer que ha de fer per tenir una costa brava en glamour és prohibir les prospeccions petrolieres, perquè si no, no hi ha glamour. Li deien això, tot i que vostès destinaran 4 milions recaptats de la taxa turística en ajudes als hotels. I aquesta és la nostra queixa. Vostè va dir en aquest entorn mateix que la taxa tenia una gestió excel·lent, però nosaltres entenem que s'està utilitzant prioritàriament no per transformar el model turístic ni tan sols per equilibrar el territori. Únicament veiem circuits de Montmeló, hotels, les fires, res de sostenibilitat ambiental, res de retorn de l'impacte als ajuntaments. Perquè, conseller, torno a repetir, els papers ho aguanten tot, encara que el discurs sigui de posar en valor tot el territori i desestacionalitzar, al final sempre és el mateix, concentrat en uns espais molt concrets, d'uns lobbies molt, molt concrets, i no per d'impacte, sinó per fer créixer aquest model insostenible. Conseller, estem incomplint una moció del Parlament en què una part de la taxa havia d'anar a preservació del medi natural, camins, senyalitzacions, parcs, etc. La taxa ha de servir al conjunt del país i al sector en general. I li proposem, el que li hem proposat moltes vegades, que es recuperin, part d'aquests fons vaguin als recursos i espais naturals i rurals de Catalunya, a revaloritzar els elements patrimonials i la rellevància social, cultural, turística. El patrimoni, la cultura, el medi ambient són capdals, tant per equilibrar el territori com per tenir un turisme digne de ser dit així. I cal remodelar també i rehabilitar zones de turisme rural i de l'agroturisme, que també és important. Hi ha una altra qüestió, conseller, que a mi em sembla fonamental i no en parlem mai en cap reunió. Els treballadors són allò més tangible del nostre turisme. L'estadística, que cada vegada és pitjor, ens demostra que la caiguda de l'ocupació fixa i total del sector eh, va baixant. Ja no hi ha tants treballadors fixes i discontinus, que era l'estàndard, i s'incrementa la precarietat. Es multipliquen contractes a temps parcial. Hem tingut una batalla pel conveni aquest estiu tremenda i en això també s'ha d'actuar. El principal actiu del turisme és qui t'atén i qui et veu en primera instància. I això vol dir formació i vol dir persones ben pagades. Ens hem assabentat que hi ha cadenes hoteleres que externalitzen serveis de neteja d'habitacions i deixen d'aplicar el conveni d'hostaleria. Hem sabut per un reportatge al 324 que hi havia cambreres de pisos que cobraven un euro i mig per hora. Això no és normal. Aquí no hi ha ni turisme ni hi ha qualitat. Perquè és indigne de dir-se un país que el seu principal tip és el turisme i que es parli de qualitat turística. Per tant, també li direm en aquesta moció que cal actuar, cal fer actuar la inspecció de treball i clar i cal que el, la conselleria tingui un paper actiu en la defensa també dels interessos de les persones treballadores. Després continuaré. Gràcies.